Trobarem a l'escriptori una icona on posarà ECAP o Estació Clínica d'Atenció Primària. Si la cliquem, es carrega l'adreça i el software per entrar a l'Estació Clínica d'Atenció Primària. El primer que ens demana és l'usuari i la contrasenya. La base de dades la posa de manera automàtica, sempre i quan l'usuari sigui correcte. Així doncs, posem el nom d'usuari que ens han donat per entrar a l'estació clínica i la contrasenya. Cada cert temps, més o menys cada mes i mig, se'ns demanarà que canviem la contrasenya i no ens deixarà repetir la mateixa que haurem posat les 5 últimes vegades. Això és per la llei de protecció de dades. La base ja veieu que posa de manera automàtica. A la part inferior tenim un botó d'ajuda per si no poguéssim entrar amb l'usuari que tenim. Si cliquem aquest botó, ens genera un correu electrònic amb una contrasenya nova. Per això és important que posem el correu electrònic i posem el DNI. En aquest cas no ens enviarà cap correu, perquè no correspon amb el correu que hem donat d'alta. Després mirarem com posar les dades correctament. Ja tenim l'usuari, la contrasenya, la base de dades que ens la dona de manera automàtica, si l'usuari és correcte, i apretem el botó Entrar. Apareix la primera pantalla d'entrada al sistema. A la pàgina d'entrada de l'ECAP veiem a la part superior l'agenda del dia, les visites que tenim programades. A la part inferior veiem les visites virtuals, que van apareixent sempre que no caduquin. A la part esquerra superior veiem les dades d'afiliació del pacient que tenim marcat. A la part esquerra inferior veiem les dades per realitzar la consulta. A dalt tenim les icones d'accés ràpid que apareixen a cada pàgina de l'ECAP. I a dalt de tot ja tenim l'accés a totes les aplicacions de l'Estació Clínica d'Atenció Primària, que apareixen a cada full. Per sortir de la pàgina o de l'aplicatiu, sempre tenim la icona de la porta. Si el programa està ben configurat, se'ns obrirà la nostra agenda per defecte. En aquest cas, com que estem en un entorn de prova, el programa busca una agenda que no és la nostra. Però podem buscar l'agenda on volem entrar per poder veure l'agenda del dia. Per exemple, aquesta agenda, la UAB 04, i aquí tenim els usuaris que estan pendents de visita.
Aquí a l'esquerra hi ha una part de recerca per buscar un usuari que no està a l'agenda. Per buscar un usuari que no està a la llista, ho fem de la següent manera. Apretem Nova consulta i ens demana, com a mínim, un primer cognom. Puc utilitzar el percentatge com a operador de comodí. El segon cognom podríem no posar-lo, però si el sabem és millor posar-lo perquè buscarà entre menys usuaris. El que sí és obligatori posar és el sexe de l'usuari. I apretem el botó de recerca. I ens buscarà quants usuaris hi ha que compleixen els requisits. Si ja tenim localitzat el pacient, ja podríem, per exemple, inserir-lo a la visita del dia. Per fer això, amb el botó dret del ratolí i l'opció Inserir visita, ens demana el motiu de la consulta i el tipus de visita. En principi, em donarà la visita amb l'hora real, però podria canviar-la, per exemple, una hora més tard. No podria, però, inserir la visita una hora anterior de la que és. Em demana també el tipus de visita. Imaginem que és un domicili. I si premem acceptar, ja tindria la visita inserida a l'agenda de visites del dia. Veiem aquesta visita, que és un domicili. Té un asterisc perquè té un motiu de visita, que el veiem aquí. Ja hem vist l'agenda del dia. Si premem la tecla o el botó T, veurem totes les visites que hi ha hagut en el dia. Fixeu-vos que aquesta està realitzada. Imaginem que no ha estat realitzada, doncs podria treure la marca del checkbox. O imaginem que no s'ha presentat l'usuari, doncs podem clicar al costat del checkbox i posar N1, que és visita no realitzada per absència de l'usuari. El que és important és que totes les visites quedin reinformades al final del dia. A part de l'agenda del dia, hem vist que a la part inferior de la pantalla tenim les visites virtuals. Aquestes visites ja veurem què comporten, però són visites que van sortint conforme em vaig desplaçant per les agendes de diferents dies. Aquestes visites virtuals desapareixen en funció de la vigència que tinguin. A part de les visites virtuals i l'agenda del dia, puc veure les dades de l'usuari en aquesta finestra. Fixeu-vos com van canviant conforme anem baixant. I també a la part inferior esquerra ja hem vist que podem fer una recerca d'usuaris, o bé amb el nom i cognoms, o bé amb el CIP, si el conec. Podem fer una recerca amb aquestes dades mínimes. Hem de posar un mínim de 5 caràcters i ens apareixen els pacients que compleixen aquests criteris. També puc fer la recerca pel número d'història clínica, si el tenim. En aquest cas, no n'hi ha cap.
Bé, a part dels tipus de visita i de les dades d'usuari, fixeu-vos que també puc buscar altres agendes del centre. Busco la meva, que és la 04, i faig acceptar. A la part superior tenim icones d'accés ràpid que ja anirem explicant. Aquestes icones estan agrupades per conceptes. Per exemple, aquesta seria la icona de protocol d'Ebola, que és nova. Aquí està realitzada en 3 mòduls: odontologia, COAP, el treballador social, l'ENSA. Aquí tenim condicionants i problemes, intel·ligència activa, seguiment clínic, aquí veiem la IT, la icona de les vacunes, prescripció, ASIR, TAO. I aquí tindrem la connexió amb plataformes i sistemes, l'AXE3, l'AXENet i el mòdul col·laboratiu. I finalment la icona de la porta per sortir. A la part superior tenim tots els desplegables possibles, tots els menús d'aquesta pantalla, que ja anirem explicant a poc. És important que a l'entrar a l'ECAP per primera vegada tinguem correctes, mitjançant aquesta icona, totes les nostres dades. Aquí podríem canviar el telèfon o el correu electrònic. És important que el correu electrònic sigui el correcte, perquè em servirà per recuperar la contrasenya, com hem vist al principi d'aquest vídeo. Ens hem de fixar que les dades de connexió siguin les correctes, perquè això configurarà aspectes com la signatura, i ens dirà també que hem posat correctament el login. Això ho hauríem de revisar com a mínim la primera vegada que entrem a l'ECAP. A part de les dades personals, també tenim en el menú Altres les preferències de connexió. Això també ho hem de configurar la primera vegada. Per una banda, hem d'assentar qui som i l'especialitat, i també el centre que ens toca. Si canviem de centre i hi tenim accés, ens haurem de situar en el centre on treballarem. I si treballem mitjançant el mòdul de centre d'urgències, ens connectarem per la pestanya vermella pel centre d'urgències. Com a altres paràmetres importants veiem la recerca dels productes, que hauria d'estar per nom comercial, que és el més habitual, el recordatori pel pacient de les receptes, en principi posarem que no, perquè estava ideat de quan s'imprimien en paper. I la reactivació de les receptes, 99. Deixarem per defecte el valor que tingui el sistema. I amb aquests botons podrem delegar infermeria. És important que fem la delegació al principi a tot el personal d'infermeria amb qui treballem. O podrem delegar també a algun metge per tal que treballi el tema del CEF-Audit amb nosaltres o el tema del CISAP. I
també podrem consultar si algú ens ha delegat, amb aquest botó de delegar. Sempre guardem i sortim de les preferències de connexió.